Hola, hola! Avui us vull parlar del te matcha. És un te verd amb pols d'alta qualitat que es troba en les cerimònies japoneses. La seva forma de conreu és molt diferent a la dels altres tés. I les seves propietats, escolta, són aquestes. 1. Ajuda a prevenir el càncer. És antioxidant. 2. Prevé la diabetes. 3. Ajuda a combatre l'estrès, protegint la funció cerebral. 4. Redueix la pressió arterial. 5. Redueix el colesterol. 6. Protegeix els ossos, sobretot durant la menopausa. I ara us ensenyaré com fer un batut de te matcha d'una manera super senzilla. Els més puristes ho fan amb un batedor de bambú, però jo ho faré d'una manera molt fàcil amb una batedora normal. Així que necessites una cullereta de te matcha, un got de llet, que pot ser llet vegetal com de coco, llet de soja o qualsevol altra llet, d'ametlles, el que vulgueu. Jo el faré avui amb la llet de coco. Posem el got de llet de coco, posem el te matcha i simplement haurem de batre. I ja tenim el batut. Deliciós! Prova'l!